invitació. Sens dubte, una manera de treballar pel col·lectiu és que ens convideu a espais com aquest i que obriu els equipaments que teniu amb aquesta franja d'edat. Em toca un paper una mica difícil, sobretot després de la presentació de la Clàudia, que jo aspiro algun dia a preparar presentacions en un cap de setmana i que em surtin amb aquest dinamisme, vull dir que enhorabona. I bé, jo us vinc a parlar de la vostra realitat, perquè així com la Mercè, com el Pedro, la Clàudia no ha fet el comentari, però us parlen de col·lectius dels quals vosaltres en formeu part. No sé si heu pensat o hi heu caigut, però jo us vinc a parlar d'una franja d'edat a la que espero que algun dia vosaltres arribeu i que sigueu grans. Moltes vegades quan parlem de gent gran sembla que parlem d'aquelles persones que són grans, però bé, és cap a on anem tots. Què és el que passa? Tenim una mica això de l'envelliment com lluny de nosaltres. Hi ha una sèrie de mites i d'estereotips que normalment es reprodueixen quan fem enquestes a la població en general. Us en dic només alguns d'ells. Quan parlem de gent gran, moltes vegades tenim la tendència a pensar que són persones que estan soles, que estan aïllades, que moltes persones grans estan malaltes, que són fràgils, que depenen dels altres, que a més tenen moltes d'ells problemes cognitius, que a més la gent gran està deprimida, que amb l'edat arriben a ser més difícils, rígids, que no s'adapten als canvis i que, a més, la gent gran conforma un grup homogeni. Suposo que ho heu vist que, de moment, aquests 4 elements que us estic comentant tots són negatius. Malauradament, la major part d'estereotips que tenim al voltant de la gent gran són negatius. I això no és una cosa novedosa d'ara. Si ens anem a la història de la filosofia, ja Plató considerava la bellesa com una època de pèrdua, de malaltia, de deteriorament. Evidentment, la seva bellesa no era com la que nosaltres coneixem avui en dia. Ja sabeu que només que pensem en l'esperança de vida ja estàvem parlant d'edats molt diferents, però bé, ja era un primer punt de vista des d'aquests aspectes negatius. Aristòtil després ens va donar una mica d'impuls perquè va començar a dir que no, que la bellesa era una etapa d'oportunitats, de sabedoria, de coneixement. Tant de bo algun dia arribem a tindre els estereotips més cap a aquesta banda i no cap a la banda negativa. La realitat és que la bellesa és, en realitat, molt variable i molt diferent. Jo només he posat algunes imatges que són molt diverses entre elles. Parlar de gent gran i parlar com si fossin un únic col·lectiu, la veritat és que això és un error gravíssim. No hi ha cap altra etapa de la nostra vida on hi hagi tanta i tanta divergència entre les persones que en formen part. Si em permeteu una imatge una mica naïf, però que a mi em serveix moltes vegades per explicar això de l'envelliment. Fixeu-vos, des que el moment que naixem, en el que és el moment de la nostra vida en què més ens assemblem tots nosaltres, anem fent diferents recorreguts que ens fan que arribem a edats avançades on la diversitat és molt i molt àmplia. Si a més estem parlant de que, ara ho comentarem, col·loquem una mica el punt de sortida de la bellesa als 65 anys i que avui en dia ja sabeu que l'esperança de vida de les dones supera els 82-83 anys, però que no és anecdòtic ja trobar-nos a persones de 90 i escaig d'anys o de 100, Fa uns anys l'Ajuntament de Barcelona va començar a repartir medalles a les persones centenàries. No sé si havia fet els càlculs de la quantitat de centenaris que tindríem a la ciutat de Barcelona. Actualment en tenim, però és que la tendència és que cada vegada en tinguem més i més. Doncs imagineu-vos, aquestes persones, entre elles, no tenen res a veure. Què tindrà que veure una persona de 75 anys amb una altra de 95, on probablement pertanyen a generacions diferents? A les residències de gent gran ens comença a passar que tenim pares i fills. No diré que és una qüestió generalitzada perquè estaria sent massa alarmista, no ho és, però no és anecdòtica. Per tant, tingueu en compte que quan parlem de gent gran estem parlant d'una variabilitat impressionant. Si li preguntem a la població, deixem a part el tema dels mites, i li preguntem què és el que pensa de la gent gran, resulta que la major part d'enquestes sempre surten 2 idees que a mi m'agradaria portar avui aquí, però sobretot perquè tinguem clar des d'on ens posicionem. La major part de la població pensa que la gent gran manté un nivell de salut més o menys acceptable fins als 65 anys i que a partir d'aquesta edat es produeixen canvis i sobretot un deteriorament de salut que és molt important, el qual és totalment fals. No envellim a partir dels 65 anys, envellim des del punt de vista biològic des del moment en què naixem i si penseu des del punt de vista cognitiu, i no us alarmeu, qualsevol psicòleg us dirà que a partir dels 20 anys hem fet sostre de capacitats intel·lectuals i comença el decliu, el qual no vol dir que ens haguem de preocupar perquè més enllà dels aspectes biològics tenim el que nosaltres podem fer des del punt de vista ambiental, però no us penseu que això de l'envelliment comença als 65. I a més tingueu en compte que nosaltres envellim de la manera que hem viscut.
Per tant, ens hem de preocupar al llarg de tota la nostra vida. I la segona idea és aquesta de que les persones grans són en moltes ocasions com nens. Perquè us feu una mica una idea, de la primera afirmació que us he fet, mireu la proporció de persones que pensen que això és així, i ja us dic que és absolutament fals. De fet, això dels 65 anys no és més una mica que un consens que tenim, perquè en alguna banda havíem de posar el punt de tall, i respon més a qüestions laborals, almenys fins fa poc. Ara ja aquest 65 potser l'haurem de començar a moure, però almenys fins fa poc estàvem parlant més de l'etapa productiva a nivell laboral d'una persona que no pas del que és psicològicament i físicament envellir. I aquesta segona afirmació, que de veritat, jo espero que no us hi sentiu gens identificats, el pensar que les persones grans són en moltes ocasions com nens. Mai, això és impossible. Tot i que en molts dels nostres tractes i de la manera que els hi parlem a vegades fem com si fossin nens. Què tindrà que veure una persona gran amb el bagatge que porta, les experiències que ha viscut, tota una vida, amb un nen que acaba de néixer i està tot per fer? Vigileu. Jo penso que és una cosa que a vegades ho fem de bona fe, vull dir, jo no penso que ho fem d'una manera deliberada, però quan parlem a la gent gran com si fossin nens, com si nosaltres sapiguéssim què és el que els convé i el que no, estem fent una de les formes més perjudicials de maltractament. Ja sé que la paraula sona ribombant, però la veritat és que no n'hi ha una altra. Què és això de l'envelliment? Fiquem-hi una definició per ser una mica rigorosos. Doncs mireu, l'envelliment és un procés de canvis que es donen en l'organisme que amb el temps disminueix la probabilitat de supervivència i redueix la capacitat que tenim fisiològica d'autoregulació, de reparació, als canvis que anem tenint a nivell ambiental. I que jo us deia fa un moment que aquests processos comencen des d'edats molt primerenques, tot i que, evidentment, a mesura que van passant els anys, cada cop són més evidents. Quan comencem a envellir? Us deia, clar, si hem de ficar en algun punt de tall, el tenim posat al 65, però ja us dic que això és més un consens a nivell social que realment el que passa. Hi ha persones, vosaltres en coneixereu igual que jo, que tenen 75 anys, 80 anys i que són uns entusiastes de la vida, i hi ha persones que amb 68 la veritat és que ja no tenen projecte vital, no tenen ganes de continuar endavant. L'altre dia una doctora d'una residència de gent gran em demanava consell d'una manera distesa, tot fent un cafè, perquè hi ha una resident al seu centre amb 102 anys que li diu que ella no es vol morir i que té por a la mort. Evidentment, tant de bo visqui molts anys aquesta senyora, però clar, amb 102 anys imagineu-vos a nivell psicològic les ganes que té aquesta persona de disfrutar i continuar endavant. En aquesta última part de la fletxa, fixeu-vos que jo us l'he posat endavant més que res per aquesta reflexió que us feia també de que estem parlant d'envelliment d'una manera general i potser tenim 3 dècades, o sigui que una persona mori als 95 no és res anecdòtic i que per tant estem posant a persones amb un rang d'edat d'uns 30 anys parlant d'una manera general sense tindre en compte que tenen característiques molt diferents. Hi ha característiques determinants a nivell biològic que ens ajuden a saber quan una persona està envellint. Us els comento ràpidament perquè penso que potser no són els més importants o els que a vosaltres us puguin interessar, però per ubicar-nos una mica. D'entrada, a nivell biològic, hi ha un canvi en la composició química del cos. Per exemple, ens passa que redueix la nostra massa muscular, la massa òssea, hi ha un augment del percentatge de greix. A nivell degeneratiu hi ha canvis ja global. Per exemple, tenim diferències o canvis en les capacitats funcionals, com per exemple un menor ritme cardíac, una dificultat en la capacitat pulmonar. Tot això, ara que ho vaig llegint i pensant en la vostra feina, potser sí que podem fer el salt i que us interessa, perquè no sé fins a quin punt planifiqueu les distàncies que hauran de caminar la gent gran quan arribin als vostres equipaments, si hi haurà un lloc perquè puguin seure, si podran anar descansant, si hi ha un lavabo a prop per si n'han de fer ús. Una mica la Clàudia ara també feia referència a aquestes qüestions pràctiques que són molt importants. Continuo amb els canvis físics. Mireu, una menor capacitat per respondre de manera adaptativa a les variacions ambientals, és a dir, són molt més reactius a tot allò que passi a nivell estimular. Hi ha un increment de la vulnerabilitat de nombroses malalties, això ja ho sabeu, i evidentment amb totes aquestes característiques el que anem fent al llarg dels anys és augmentar la probabilitat de mort. Més que fixar-me en aspectes biològics, jo havia pensat que potser a vosaltres, per la vostra feina, una cosa que us podia interessar era fixar-nos en aspectes més sensorimotors de la bellesa i pensar què és el que podem fer per subsanar o per compensar una mica aquestes dificultats.
Qüestions pràctiques. Cadascú de vosaltres, del que us vagi comentant, en funció de l'equipament que esteu, feu una mica l'adaptació de què és el que us pot servir. A nivell de la vista, què tenim? Doncs persones que, en el pas dels anys, tenen cada vegada una visió més pobra en la foscor. És un tema per reflexionar, sobretot si esteu en un lloc on al llarg d'un espectacle es disminueixi la intensitat de la llum, o fins i tot en algunes zones d'algunes exposicions no totes estan il·luminades amb la mateixa intensitat. Un altre canvi important és que són més sensibles a l'enlluernament, que tenen una visió perifèrica més feble i que a més tenen un processament més lent de les dades visuals. Amb tot això, el que hauríem de tindre en compte és utilitzar llums que siguin intenses però que siguin indirectes, que no siguin fluorescents, que utilitzem, sempre que sigui possible, colors que siguin vius i que contrastin uns als altres, perquè si utilitzem una gamma de colors suaus i que sigui molt igual, els hi costa més la percepció. Portar una llanterna per llocs on hi hagi poca llum, perquè potser per nosaltres això no és una dificultat, però per a ells sí que ho és, i recordeu que estem sumant característiques, potser en aquest cas visuals, amb dificultats de moviment. Per tant, la cosa es complica. Examinar completament l'entorn visual i utilitzar, quan es pugui, ajudes que siguin corresponents en funció dels problemes de visió que tingui cadascuna de les persones. Si aquestes persones que acudeixen als vostres equipaments venen de centres o venen amb educadors, probablement hi ha aspectes que ja els tindran en compte, però a vegades val la pena saber-ho. Faig un parèntesis perquè és que no em puc resistir a contar-vos una anècdota però que és un tema per la reflexió. Mireu, fa uns anys el Col·legi de Metges va fer un estudi per veure per què la gent gran no seguia les pautes farmacològiques que se'ls donava. I això és el que potser heu sentit algun cop que s'anomena adherència terapèutica. És a dir, el metge fa una pauta farmacològica, prescriu una sèrie de fàrmacs i després es troba que la gent gran, això de seguir el que li han dit fa de més i de menys. Evidentment hi ha molts factors, però un dels factors que jo trobo que és molt important, que es van adonar, és que el metge no havia preguntat si la persona s'havia de posar les ulleres per llegir allò que li estava explicant. És a dir, el metge li estava mostrant, potser alguns de vosaltres ho heu vist, ho intentem fer fàcil i tot amb dibuixos, això vostè s'ho pren a l'hora d'esmorzar, de sopar, li anava explicant tot i la persona gran estava en silenci mirant-lo atentament, sense posar-se ni tan sols les ulleres, amb la qual no estava entenent gairebé res del que se li explicava. Tingueu en compte això, perquè de vegades us trobareu persones que són tan excessivament respectuoses i prudents que no us demanaran informació, no us faran repetir el que heu dit i no us diran un moment que em poso les ulleres no sé què m'estàs dient. Us diria que aneu com un pas endavant de poder preveure quines són les necessitats que poden tenir i sobretot donar el temps perquè puguin preguntar o adaptar-se. A nivell d'oïda, el més important és la pèrdua de l'oïda, però sobretot dels tons aguts. Aquesta idea de cridem tots i així ens entendran, descarteu-la una mica, depèn. I sobretot, si li esteu cridant a una persona, assegureu-vos de quina orella sent i de quina no, perquè ja sé que això sembla un acudit dolent, però això passa moltes vegades, que els estem parlant justament des del costat en el que no ens senten. Per tant, val la pena a vegades saber com hem d'estar parlant amb algú. Evitar llocs on hi hagi molts sorolls, perquè el que acaba passant és que el soroll ambiental distorsiona la comunicació, per tant, assegurant-nos que la nostra veu o el missatge que estem donant és el protagonista a nivell d'estimulació, parlar vocalitzant i en un to greu i, sobretot, de cara a la persona, perquè la comunicació no verbal ajuda moltíssim a entendre la comunicació verbal. I si els donem una gran quantitat d'informació però no ens veuen la cara, no ens veuen l'expressió facial, el que estem fent és encara dificultar més la comunicació. En aquest sentit, us pot ajudar molt utilitzar reforçadors visuals. Això vol dir que quan jo explico una cosa amb algú, li estic senyalant, que si jo li dic deixa'm un bolígraf com aquest, li estic ensenyant el bolígraf, perquè a banda de la meva comunicació verbal, ajudo que m'entenguin a què m'estic referint. Hi ha coses que potser surten de les vostres competències, però jo aprofito per comentar-ho, que espais, per exemple, amb moqueta, amb finestres de doble vidre, ajuden a tenir una bona sonoritat, és a dir, ajuden a aïllar l'espai de l'exterior, i els audífons i tots aquests aspectes més pràctics que, com us deia, si són persones que venen amb educadors, doncs segurament ja ho tindran en compte.
El temps de reacció, el que sol passar amb les persones grans és que necessiten més temps de reacció, per tant és important que prevegueu d'alguna manera que hi haurà pauses, sí? I que no intenteu que us donguin respostes ràpides o que estiguin doncs, això, no? Connectats amb l'activitat, amb una dinàmica, amb un ritme accelerat. I per últim, temes que tenen a veure amb el moviment, que abans ja us deia, el fet de que perden força muscular, flexibilitat, de que a nivell oci hi ha problemes que són importants i per tant tingueu en compte si és possible que siguin espais que si esteu rebent un grup amb dificultats de mobilitat que hi hagi catifes, sobretot reduïu els mobles i els objectes mòbils que hi hagi a l'espai perquè pot ser que en un moment de desestabilitat la persona intenti agafar-se en un espai i si els objectes són mòbils això és un risc molt important per a una persona gran. Des del punt de vista psicològic, temes de memòria que ara us comentarem una miqueta més de detall en el cas que hi hagi deteriorament cognitiu. Són persones que les funcions motores i la velocitat, ara comentàvem el tema del temps de reacció, també ho poden tenir afectat, funcions executives, visoespacials. Què ens interessa de tot això per a comunicar-nos? Doncs mireu, alguns temes importants. Sapigueu escoltar, que a vegades parlem, escolteu-los, perdoneu, que jo ho veig i vosaltres no. Sapigueu escoltar, d'acord? És a dir, doneu un espai a la persona perquè pugui preguntar i pregunteu vosaltres. Aquesta mena de punt de partida que tenim moltes vegades els professionals, independentment de l'àmbit en què estiguem, de tenir un objectiu i estar tota l'estona orientats al nostre objectiu inicial sense escoltar o sense preguntar com està anant l'activitat, pot ser, de fet, un error. Contestem a les preguntes que ens plantegin, traduïm idees complexes, és a dir, utilitzem un llenguatge que sigui accessible, analitzem allò que és substancial d'un missatge, intentem sintetitzar, empatitzar amb la persona de què és el que necessita o no, donem informació i també escoltem-nos què és el que ens volen dir, conciliem enfocaments i sobretot a vegades callem, perquè si no callem no els donem l'oportunitat perquè puguin parlar, perquè puguin preguntar, perquè es puguin expressar. Amb tot això, què hem de poder? Doncs hem de poder establir una comunicació que sigui eficaç amb la persona gran, hem de poder expressar sentiments positius. Abans el Pedro crec que també feia referència a la importància de les emocions. Moltes vegades el que s'acabarà portant a aquella persona és l'emoció que s'ha generat en aquell moment. Potser no recordarà en detall tot el que li heu explicat, tot el que ha estat veient, però sí que farà aquells comentaris de m'ho vaig passar molt bé, vaig gaudir molt, tot i que després quan li preguntem però exactament què et van explicar? Si som honestos amb nosaltres mateixos, no us demanaré ara que aixequeu la mà, això a nosaltres també ens passa a vegades, que no recordem exactament, però no, em va agradar aquell lloc, m'ho vaig passar bé, i de què anava el curs? No sé, van explicar moltes coses interessants, però un recorda l'emoció que s'ha generat en aquell moment. Saber disculpar-se i admetre errors, admetre la ignorància, tot i que en el cas aquest que ens col·loquem el que sol passar és que nosaltres ens considerem els que no som ignorants i de vegades sense voler assumim uns rols una mica de superioritat cap a l'altra persona, i reconèixer les limitacions. Bé, no m'aturarem aquesta imatge però us l'he posat perquè probablement algú de vosaltres coneix això de l'envelliment actiu, un paradigma des del que es treballa per facilitar un envelliment sa. Doncs bé, sapigueu que dins d'aquest paradigma una part important, i la Mercè també ho comentava a primera hora, és tots aquests elements que ens connecten amb la cultura, que ens connecten amb el nostre entorn i aquí vosaltres hi teniu un paper important. Fins ara tot el que us he dit és envelliment sa. Quan una persona envelleix des d'un punt de vista sa? Doncs quan bàsicament pot continuar fent tot el que ha fet al llarg de la seva vida, entenent que potser ara li costarà més temps, probablement anirà fent les accions seqüencialment i no moltes a la vegada, però portarà la seva vida, com us comentava, semblant a com ha fet al llarg dels anys. Però resulta, que vosaltres ho sabeu, moltes vegades l'envelliment agafa camins una mica complicats i és quan apareix el deteriorament cognitiu o apareix allò que no és sa. Quan sabem que una persona no està envellint d'una manera sana? Doncs quan té problemes de memòria molt importants, quan comença a oblidar coses amb molta freqüència, quan una mica seguint l'exemple que us donava fa un moment, allò que ha fet
tota la seva vida ja no és capaç de fer-ho. I aquí és on ens trobem amb la famosa demència, el deteriorament cognitiu, les demències, el fet que una persona vagi perdent capacitat cognitiva i que això la faci ser cada cop més dependent a nivell funcional. La major part de nosaltres, quan pensem en demències, pensem en Alzheimer. Us he de dir que l'Alzheimer és la demència més prevalent. He fet aquest dibuix així una mica senzill, una mica naïf, perquè a mi m'ajuda bastant a explicar-ho. Aquesta redona més gran que esteu veient aquí, de color taronja, és l'Alzheimer. Per què? Doncs perquè de totes les malalties que poden ocasionar quadres de deteriorament cognitiu i demència, l'Alzheimer és la més prevalent. Estem parlant de que, depenent dels estudis, s'estima que entre el 70 i 80% de persones que tenen demència, el que tenen és Alzheimer. Però no totes les persones que veureu en demència és Alzheimer. No tinguem aquesta visió simplista. Què és el que li passa a una persona que té Alzheimer? Doncs que tot allò que ha après, tot allò que qualsevol de nosaltres ha pogut aprendre al llarg de la vida per convertir-se en una persona autònoma, no hi entrarem ara en detall, però quan dic tot, és tot. Des de capacitats cognitives, com el llenguatge, com la capacitat d'atenció, com els nostres records, passant per qüestions més funcionals, com us he posat aquí l'exemple d'un nen que aprèn a menjar sol, doncs tot això es va desaprenent, que seria aquesta curva que teniu aquí de baixada. Totes les persones que tenen Alzheimer segueixen el mateix patró. La diferència, que no és poc, és que poden baixar a més o menys velocitat per aquesta pendent, que poden necessitar més o més temps, per tant, per baixar-la, però hi ha un patró que és comú, que justament és el que ens ajuda a diagnosticar. I la importància d'aquesta baixada, i jo us he posat aquí unes línies, és que desaprendran amb el mateix ordre que van aprendre. És a dir, que desaprendran l'última cosa que van aprendre. Si aquest nen l'últim que ha après ha estat a menjar correctament amb els coberts aliments que siguin sòlids, serà aquí el primer que començarà a fallar per aquestes fases. I anirà baixant fins que arribarà probablement, si arriba a edats molt avançades, a recuperar el reflex de succió, que és el primer que va tindre el nadó. Podríem estar, ja us ho podeu imaginar, molt de temps parlant amb la demència i no crec que em deixi la Sònia, ja m'està dient que vaig justa, o sigui que jo me'n vaig al símptoma estrella, que és el que probablement a vosaltres us interessa, que és la memòria. Us dic ràpidament, si el vostre objectiu és que les persones que acudeixen als vostres equipaments, feia un moment us ho deia, recordin què és el que han fet, i ara estic parlant sobretot de persones amb deteriorament cognitiu, us frustrareu. No és aquest l'objectiu. Potser algú recordarà més o menys coses, els que encara recorden recordaran sobretot la part emocional, la vivència que han tingut, però no recordaran amb detall. De tots els estímuls que vosaltres els esteu presentant, que teniu en aquesta part d'aquí, estímuls que captem a través dels 5 sentits, alguns passaran el focus d'atenció i els processaran. I processaran en funció d'allò que ells tinguin a la seva memòria a llarg termini. Això és un funcionament de la memòria de qualsevol de nosaltres, no una persona que tingui només deteriorament cognitiu. El que li passa a una persona que té Alzheimer és que no guardarà aquest record. Depenent, evidentment, a les fases que estem, ja tampoc recuperarà coses de la seva memòria a llarg termini. El que passa és que el més probable és que persones amb tanta afectació, doncs segurament vosaltres ja no les veureu. Vosaltres veureu les persones en el moment en què no guarden informació i, per tant, jo us deia, podeu estar fent connexions amb ells, pot ser que vosaltres els estigueu explicant coses i ells estiguin rememorant coneixements o experiències de la seva vida passada, però el vostre objectiu ha de ser que aquell moment en el que esteu sigui satisfactori, que ja és un bon objectiu. La seva memòria, de fet, estarà condicionada per moltes coses, perquè sigueu capaços de captar la seva atenció, pels sentits. Abans hem parlat, per exemple, del tema de l'oïda, és molt important. Hi ha coses que no estaran atents o que no les recordaran, en aquest cas del deteriorament cognitiu, simplement perquè no s'estaran sentint. Per tant, és important assegurar-nos que a nivell de sentits estan captant bé la informació. La motivació i l'interès, és important que pugueu crear un espai de motivació, d'interès, que transmetiu. Moltes vegades els que treballem amb gent gran tenim la sensació que ells gaudeixen a través nostre, és a dir, que si tu expliques amb entusiasme el que sigui, ells estan vivint en part aquell entusiasme perquè estan entenent la teva comunicació no verbal. És molt més important el que transmetreu a nivell de comunicació no verbal que no pas el que dieu. Per tant, intenteu crear
climes d'interès i motivació a través de la vostra expressió facial, sense exagerar, sense tractar-los com a nens, sí? Però sobretot sentiu allò que esteu fent i viviu com una cosa que és important. L'hàbit també hi fa, l'estat d'ànim fa que tinguem o no tinguem més memòria, la imaginació i el cansament. Com que crec que ja tinc temps just, no? Doncs els factors de l'atenció no els comentem en detall, són coses que segurament vosaltres ja coneixeu i abans ja us deia la importància del color, de la ubicació d'on està el que volem que cridi l'atenció. Em quedaré sobretot amb aquesta imatge que intenta reflectir una mica el que us estava intentant transmetre ara. Amb una persona que tingui deteriorament cognitiu, mireu, el futur simplement per amb ells no existeix. El demà, quan dic que no existeix, em refereixo a que no existeix a nivell cognitiu. El passat pot ser-hi, a vegades el recuperen amb més o menys capacitat, però el que sobretot existeix és el present. És a dir, la possibilitat de gaudir de l'aquí i ara. I jo crec que és això pel que vosaltres heu de treballar amb aquest col·lectiu concret que estem dient de persones que tinguin demència. Per tant, la manera d'intervenir és, sobretot, tenint en compte que el que heu d'intentar és connectar amb la persona i sobretot ser el més flexibles possibles per adaptar-vos al col·lectiu que teniu davant. Penseu sempre que totes les persones que vindran als vostres equipaments, això evidentment, independentment del col·lectiu que formin part, són persones dignes i que aquesta paraula que utilitzem tant avui en dia i que si l'haguéssim de definir, no sé si tothom la sabria definir correctament, té que veure amb que tots són valuosos, només pel fet de ser persona. És igual de quin col·lectiu provens, és igual si ets gran, és igual si ets discapacitat. Les persones som dignes perquè això és una característica intrínseca a tots nosaltres. I que aquesta dignitat no té que veure amb l'autonomia ni amb la independència. Té que veure amb el fet que som persones. Amb tot això, i ara sí que aquesta és l'última de veritat, què és el que heu de tindre en compte? Doncs que hem d'anar tots a una. Que no pot ser que nosaltres anem fixant-nos amb el nostre objectiu de què és el que volíem treballar amb aquesta activitat i potser la persona gran tingui o no deteriorament cognitiu, s'ha quedat en un moment del nostre discurs més enrere, sinó que hem d'anar tots al mateix ritme i per tant hem d'estar molt receptius a com ells estan reaccionant i poder-nos adaptar a totes les senyals que ens puguin donar. I moltes gràcies a tots vosaltres.